Bon dia a tothom, especialment als nostres seguidors. Benvinguts a la 51a tertúlia d'Esport 99, en plena ressaca després de la celebració de les 50 tertúlies. Tornem a recuperar en Lluís Meira, que el tenim aquí. Bon dia, Lluís. Bon dia. Pol. Bon dia. Pau. Bon dia. Icar. Bon dia. Bé, perfecte. Si us sembla, comencem pel tema de la prèvia de la final de Copa. Per quina alineació apostaríeu per part del Barça? Reservaríeu a Suárez per la Champions? Doncs arribem a, com tu has dit, a un cap de setmana molt interessant. Jo crec que és una final que sempre que s'enfronten aquests dos equips és una final que atrau molt públic i que és realment molt bonica, i jo crec que el Barça ha sortit a totes. Per tant, com has dit tu, l'alineació crec que serà una alineació de gala, amb la presència de Suárez, el trident com sempre, Rakitic al mig camp. Dubto que Xavi tingui la titularitat, encara que sigui dels seus últims partits, i apostaria per Ter Stegen a la porteria, i la resta com tots els partits de gala. Sí, jo estic d'acord amb el que ha dit el Pol. La final sí que és veritat que té un atractiu especial per ser un Barça-Bilbao. Inclús les aficions tenen un tracte entre elles molt bo, i és una final que a l'aficionat li agrada molt veure-la i veure tot l'ambient que hi ha i això. I bé, pel que fa a l'alineació també estic d'acord amb el que ha dit. No és moment de reservar, és una final, ens juguem el triplet, i bé, crec que apostaria per Ter Stegen a la porteria, els laterals Alves, Jordi Alba, la defensa Mathieu, Piqué, al mig del camp Mascherano, Piqué, al mig del camp Busquets, Rakitic, Iniesta, i al davant el trident. Bé, jo ja ho dic quasi tot d'aquesta final, però potser on tinc més dubtes de cara a la final de Champions, que podria haver-hi alguna variació, és a l'eix de la defensa, amb Mascherano, però crec que també podria jugar Mathieu. No sé si repetirà l'11 sencer contra la Champions, tinc dubtes. I respecte a Suárez, jo crec que és important que jugui i tingui minuts, i a veure com reacciona de les molèsties. Jo crec que a nivell més general, com creu que ha de plantejar el Barça el partit donant les característiques de joc del Bilbao? Crec que serà un partit, crec que passarà el tema de tenir el camp, de jugar al teu camp. Crec que els primers minuts es notaran, i espero que no, però crec que el Barça sortirà una mica nerviós i l'Atlètic ho sap. Però diria que hem de deixar passar els minuts i hem de deixar que la qualitat del futbol i dels dos equips marqui la diferència. Sí, en l'àmbit del que seria fora del terreny de joc s'ha comentat que des d'antiviolència del govern espanyol es pretén sancionar els clubs si hi ha una xiulada a l'inici. Això no té res a veure amb la pregunta que he fet ara, no? No, però jo crec que... Parlem de les característiques del joc i després si de cas parlem d'això. Parlant del partit, sí, el Barça ha de plantejar el seu joc, no buscar tenir la pilota i el fer més mal possible a la contra. L'últim partit contra el que va ser sembla més que vam guanyar 2-5, va ser un partit bo, però va ser un partit una mica boig, i en aquest cas el Barça crec que hauria de controlar una mica més la situació. I bé, com has dit el Lluís, el Bilbao sortirà a totes a pressionar dalt, i el Barça també és molt important que estigui molt atent a les jugades de pilota parada i que el Bilbao marca molts gols. Sí, les característiques del Bilbao són un equip molt ràpid, sobretot a la pressió, apreten molt, i com heu dit, els primers minuts segurament tindrà la iniciativa, i potser en algunes ocasions s'haurà de vigilar molt la Duriz, que està molt en forma i pot crear molt de perill per dalt, sobretot, i després jugadors com Iñaki Williams, que van dir l'altre dia que és el jugador més ràpid de la Lliga, i que amb un contraatac doncs pot crear molt de perill. I després al Bilbao doncs ja sabem que també al mig del camp té jugadors que posen molta intensitat, per això serà important que apareguin jugadors com Rakitic. Pol, a banda dels xulets. Abans de comentar això volia també fer un comentari. Jo crec que veient els dos partits que s'han jugat aquesta temporada amb dos clubs, jo crec que a priori és un partit bastant fàcil per Barça. Jo crec que ja ha dominat els dos partits que s'han jugat, i jo trobo que el fet que juguin al seu camp no és un hàndicap, és un plus a favor, i per tant trobo que és un partit que espero que el Barça li vagi bé. Sobre el que has dit d'un plus a favor, no trobo que sigui ni un plus a favor ni un plus en contra, ja que l'afició estarà repartida, inclús diuen que hi haurà més gent. Només per l'afició al camp de l'any, perquè per molt que l'afició sigui la meitat d'una meitat d'altra, saps que és el teu camp, perquè els jugadors, quan diuen que els agrada jugar al Camp Nou, no diuen per l'afició, perquè és evident que en teoria estarà repartida, sinó per les condicions de joc, t'estalvies el viatge també. La ciutat de Barcelona, vull dir, és la mateixa on jugues els teus partits,
I crec que no hauríem de descartar, sobre això que dèiem de la pressió inicial, no hauríem de descartar un primer gol de l'Atlètic, com va passar a la final les dues últimes finals. Sí, l'última també? La primera és l'última el de Toquero. I jo, sincerament, no veig el partit tan fàcil i potser és que tinc l'ADN patidor, però jo la veig un 51% a favor del Barça. Sí, jo crec que el Barça també és molt important que el trident estigui inspirat, ja que el Bilbao jo crec que és una mica dèbil en defensa moltes vegades perquè jo crec que el lateral esquerre, no em surt el nom, Valenciaga, és un jugador que jo crec que és un punt fluix que té el Bilbao a aquella banda i que Messi estigui per aquella banda és un punt a favor. Contra Bilbao la setmana més, aquest any, diria que és el primer partit que recordo com a gran actuació del trident. Sí. Que els tres van estar molt inspirats, sobretot Suárez, que venia d'una sequera golejadora. Vols dir que va jugar Suárez en aquell partit? Sí. Jo diria que aquell partit es va marcar pel trident. Al Camp Nou o...? No, els dos sí. Doncs jo diria que si Suárez no està al 100%, no té la mínima possibilitat de recaure, jo sincerament no el posaria. Què posaries a Pedro? És l'únic delanter que tenim per ocupar la seva posició o no? Sí, és Pedro. Pot semblar malament, però a mi que surti Suárez des de la banqueta no em sembla. Sí, home, però realment... Si estigués aquí el noi del públic de la setmana passada, Seria d'acord amb tu. No, realment L'Oriol. no parlo de descartar-lo, de no convocar-lo com va passar l'altre dia, però de tenir-lo a la banqueta per si no està al 100%, ara si està al 100%, i això... Que jugui, i si va bé... I pel que fa a la polèmica dels xiulets, Pol, Ràpidament. Ara sí. Ràpidament voldria afegir que si la gent vol tenir l'atenció de xiular l'himne, jo crec que hi ha motius i per tant, des de la Comissió de Tolerància del Govern espanyol no s'han de plantejar la possible sanció econòmica als seus clubs, perquè si la gent ho fa és perquè realment ho vol fer. Els dos penals fins i tot he dit que s'hauria de... Sí, jo estic d'acord. És molt senzill. Estic d'acord amb el que ha dit el Pol, la llibertat d'expressió és un dret humà i per tant xiular és la llibertat de cada persona i si vol fer-ho és lliure de poder-ho fer i no crec que estigui bé sancionat. La sanció que posin pels clubs tampoc crec que sigui molt important per ells econòmicament. Bueno, però no és la sanció, és el fet de... Ja, però vull dir que jo crec que igualment la gent s'anirà xiulant i si no proposa que si no es pot xiular doncs facin un altre tipus de càntic quan s'elimina. Que no hi ha manera. A mi em sembla que no... A mi m'agradaria que la gent no xiulés perquè no tinguessin motius de xiular. Simplement que si l'himne d'Espanya ha de sonar, doncs que soni i la gent respecti com un himne, però realment si el piten és perquè són unes persones que no estan d'acord amb el cap d'estat o amb el país i llavors tindran les seves raons. I el de desallotjar aquestes frases són coses que, barbaritats n'han dit moltes d'aquesta gent que ara surt amb això i haurien d'estar acostumats. Realment l'única cosa que es podria fer és desallotjar el camp. Si realment volen evitar això, desallotjar el camp, perquè una sanció econòmica al club no farà que l'aficionat deixin de pitar i jo crec que no hi ha altra solució que desallotjar el camp. Seria estúpid. De fet, el fet d'intentar prohibir xiular ens encara provoca més. La federació, amb aquest aspecte, aquí al país donaria un exemple si desallotgés el camp molt nefast de cara a Europa. Què no fa? Intenta desallotjar tu a un basc. Molt bé, perfecte. Canviem d'esport i ens n'anem cap a la Lliga Endesa. Mal partit ahir per la Penya, l'equip local, amb una gran diferència de punts. Futbol Club Barcelona 77, Joventut de Badalona 55. Com veieu el partit de demà dissabte? Bé, ahir sí, un mal partit, es va demostrar que si tu no estàs bé contra el Barça et guanyaran segur perquè per guanyar-los, com va dir Maldonado, has d'estar molt bé i ells que no estiguin bé. I l'eliminatòria crec que, potser a l'Olímpic amb tota l'afició podem tirar-ho endavant i si quedéssim a l'eliminatòria 2-1 crec que per la Penya ja potser estaria prou bé. Sí, evidentment, tal com va començar l'eliminatòria és un fet una mica decepcionant perdre de 22 al camp del Barça, però bueno, s'ha de creure amb els jugadors. Hem arribat ja a playoff, que era, jo crec, el més important d'aquesta temporada, i ara s'ha d'intentar fer el que es pugui. Dir que el Barça és un gran equip i que costa molt guanyar-los, tal com va dir Maldonado, has de tenir un molt bon dia i que estiguin un mal dia, i ahir va passar tot el contrari, la Penya va estar malament i el Barça va estar bé i la cosa va acabar com va acabar. Bé, el Barça va portar el tempo del partit i es va elevar a tal grau que quan ells van voler es va acabar el partit, més o menys
quan quedaven 15 minuts, el partit ja era de sumar assistències, sumar punts, ja es veia que no retallaria la diferència, i de cara al partit de tornada, doncs, si s'ha de caure, que es caigui amb honor i defensant la samarreta. Ràpidament fer una anàlisi del partit d'ahir. Jo crec que l'última jugada de la penya del partit, no recordo quin jugador va ser un jugador que sota canasta va intentar tirar, però està cobert per dos jugadors del Barça i sense cap ajuda del seu equip de la penya, reflecteix el que va ser tot el partit, un partit on la penya podríem dir que no va jugar res, van haver-hi moltes pilotes perdudes, passes que no anaven a ningú, pèrdues de marca, falta d'intensitat, i per tant, si la penya ha de fer un canvi de xip tant al partit de demà com a l'hipotètic tercer partit, si vol passar eliminatòria, perquè si no ara mateix ho té molt difícil. També afegir que crec que la penya va fer el que es diuen el tenis errors no forçats, que és que tot i que el rival sigui molt bo, va fer accions que falles per culpa teva, no per culpa del rival. O perquè tens una mica por de... O por, sí, però que el rival realment no influeix. Jo crec que pel partit de tornada és molt important recuperar el joc interior de l'equip. Jugadors com Miralles i Sutton van estar fatal ahir. Sutton últimament està sent el millor de la penya i és un jugador que quan està bé la penya millora molt, i doncs esperem que pel partit de tornada tornin al seu millor nivell. Jo reclamo que si no estan bé aquests, que jugui Suárez, que ho fa prou bé, i més val tenir un que s'esforça i ho intenta dins la pista que no com estava ahir Sutton i Miralles. I bueno, després un moment afegir que crec que es va notar molt l'actitud física del Barça, que va passar molt per sobre de la penya, i crec que aquí és molt important, o sigui, la intensitat, com has dit tu, i ficar-li moltes ganes, perquè sense això contra el Barça no pots anar millor, perquè per qualitat guanyarem sempre. Perfecte. Entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Avui ens la porta en Lluís Meia, que ens parlarà de handball. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Lluís! Bé, aquest cap de setmana es disputa l'Access Arena de Colònia, de Final Four d'handbol, en un estadi amb capacitat per 19.500 espectadors. Demà dissabte, 30 de maig, es jugaran les dues semifinals, el Barça contra el Kelsik de Polònia i el Veszprém hongarès contra el Kiel. Diumenge 31 hi haurà la final i el partit de tercer i quart lloc. Cal recordar que l'any passat el campió va ser el Freiburg alemany i que Barça i Kiel van ser semifinalistes. Palmarès així una mica ràpid dels participants: el Barça té 8 Champions, el Kiel en té 3 i el Kelsik i el Veszprém el màxim que han arribat ha sigut a semifinals. Per fer una nota ràpida, el president del Barça, Bartomeu, ha dit que viatjarà el diumenge per veure el seu equip, ja sigui a la final o al tercer i quart lloc. O sigui, es planteja bé les possibilitats pel Barça, no? Doble viatge de Bartomeu una setmana a terres alemanyes. I la propera setmana a Berlín. Molt bé. A això et referies, no? Sí. Doncs, si voleu afegir alguna cosa ja per acabar la tertúlia. A mi m'agradaria afegir, quan vam començar la tertúlia vam començar parlant de Michael Schumacher i ara se'n parla molt poc, i dir que últimament he llegit que el pilot alemany, l'expilot alemany s'està recuperant molt positivament, i doncs que ens alegrem molt que ho estigui fent així. I felicitar el Sevilla Futbol Club per la quarta Europa aconseguida, una afició que s'ho mereix, una ciutat que s'ho mereix, i esperar que hi faci un bon paper a la Champions League, que tant tots els equips espanyols competeixen molt bé. Res més? Perfecte, doncs animem als nostres seguidors que ens segueixin com fan de manera habitual per les xarxes socials, i amb això donem per acabada la 50a tertúlia d'Esport 99. Fins la propera.